Bona nit, com cada dijous estem en directe a l'hora de l'alcalde de Canal Nord. Per preguntar, ho podem fer-ho al 972-510301 per preguntar allò que és referent al seu municipi. Avui precisament parlarem de Borrassà. Ho farem amb el seu alcalde, Ferran Roquer. Hola, bona nit. Bona nit. Encetem tanda de preguntes, si li sembla, amb una plaça que s'acaba d'inaugurar fa ben poc, la plaça de la Geometria. Sí. Es va construir amb el fons estatal per la inversió local i en canvi doncs aquesta tardor doncs es va acabar de reformar amb aquestes noves peces, amb aquests nous dissenys dedicats sobretot a la pedagogia. Com es combina aquests dos elements, aprendre matemàtiques i alhora doncs servir de lleure per bé, tota sí. La família. Una mica el principal és contextualitzar-ho. És una plaça que està dedicada a la geometria. I està dedicada a la geometria perquè la seva ubicació és al costat de l'escola. I llavors, quan l'Ajuntament va pensar quin tipus de plaça havíem de fer, quin disseny havíem de donar a aquesta plaça, necessàriament ens vam donar compte que havíem de conjugar en dues coses. Havia de ser una plaça que havia de servir pel lleure i li havíem de donar algun motiu que tingués a veure amb la pedagogia, perquè els nens només de sortir d'escola es troben amb la plaça aquesta de geometria. I vam decidir dedicar-la precisament a això, a la geometria, a les figures planes, a la geometria plana. Des del triangle, el quadrat, el rectangle àuri, el pentàgon, la circunferència. I aquesta obra ha tingut dues fases. Una, com molt bé deies, amb el Fons Estatal d'Inversió Local de l'any 2009 vam construir el que és l'obra civil, el que és purament l'obra civil, aquestes peces geomètriques dissenyades en el terra amb formigons de colors que les fan agradables. Perquè pensàvem que les matemàtiques és una cosa que li costa sortir de l'aula, és una cosa més aviat abstracta, requereix un cert nivell d'abstracció, costa tocar matemàtiques, costa fer matemàtiques. Sobretot pels nanos. Sobretot pels nanos, exactament. Doncs bé, vam donar-li aquest format agradable, aquests colors vius, aquests colors intensos que desperten l'atenció, i amb uns perfils d'inoxidable vam fer-hi, vam marcar-hi els vèrtexs, vam marcar-hi les diagonals, vam marcar-hi diferents rectes que són significatives a cadascuna de les peces. Doncs com et deia, havíem fet l'obra civil l'any passat i aquest any hem ficat uns plafons explicatius que expliquen què és cadascuna de les figures geomètriques que s'hi presenten, al mateix temps que algun joc entretingut de la matemàtic que els nens poden fer amb passes o els nens poden fer amb les pròpies mans, amb els propis braços, per conèixer de primera mà, per entendre, per trobar significat pràctic als coneixements que fan a l'escola. De fet, l'escola potenciarà aquesta plaça fent una unitat didàctica de cada curs, cada any, en la plaça de les matemàtiques en directe. Sí. Continuem amb obres. El magatzem municipal i el local polivalent, també les seves obres van a bon ritme, sembla ser. Sí. I segons l'ho establert, la previsió és que es comencin ja a estrenar a principis de l'any que ve. Com quedaran aquests dos espais? Primera cosa que hem de dir, que això són les previsions i que contem que es compleixin, el que passa que no necessàriament sempre es compleixen. Avui hem tingut visita d'obres i avui parlant amb els tècnics i el propi constructor hem continuat mantinguent com a data d'inauguració la festa de Sant Sebastià el dia 16 de gener de l'any que ve. Les obres avancen bé i hem de dir que sense cap problema. Han sigut unes obres que no han presentat ni gaires imprevistos que no es poguessin solucionar, ni han presentat problemes de la pròpia construcció. També s'havien fet uns dissenys senzills perquè pel fet de ser infraestructures públiques tampoc cal que siguin obres d'art, però avancen a bon ritme i creiem que les podrem inaugurar, com te deia, a mitjans del gener de l'any que ve. A mitjans de gener de l'any que ve ja l'estem esperant. L'estem esperant perquè alguna de les activitats que duguem a terme en el centre cívic estem esperant per passar-les en el local polivalent que té unes dimensions més reduïdes, unes dimensions més aptes per fer-hi actes amb poca gent. No tots els actes que es fan a Borrassà, totes les actuacions, totes les celebracions que es fan a Borrassà compten amb la presència de tots els veïns. Hi ha actes, ara s'està fent pilates, s'està fent dansa del ventre, s'està fent ioga, s'està fent gimnàs, s'està fent teatre. Totes aquestes coses les fa poca gent.
Sempre penso, quan veig els llums oberts i penso que estan assajant al teatre, penso, hosti, pobre gent, deuen tenir una fred. I jo sempre conto que allà es podrà assajar, serà fàcil de caldejar-ho, i es podrà assajar allà bé. Una de les altres obres també força noves és la reforma del carrer Llevant, una obra prioritària, segons deia, per Borrassà, per millorar el funcionament de la xarxa viària. Quines millores aporta, doncs, a aquesta obra al municipi? Efectivament. Era una obra que l'Ajuntament en el seu moment va pensar que era prioritària per dues o tres circumstàncies. La principal és perquè treu trànsit rodat pesat del centre del municipi. Abans, per anar del sector Llevant al ponent del municipi, els vehicles agrícoles, els vehicles ramaders o qualsevol altre vehicle pesat que hagués de travessar, havia de fer-ho necessàriament pel centre del poble. Pel casc antic del poble, amb uns carrers petits i que presentava grans dificultats al trànsit rodat i greus perills per la circulació de les persones. Llavors, amb uns carrers estrets feia difícil conjuntar el pas de camions, el pas de tractors, cada dia amb eines més llargues, més grosses, amb els vianants. Llavors, el carrer Llevant actua com una part del que serà una ronda que circunvalarà tot Borrassà i permet el trànsit est-oest per fora del municipi, per fora del que és casc urbà pròpiament dit. És important també perquè dona accés a l'escola. I hores punta, les 9, les 1, les 3 i les 5, és una zona de gran densitat circulatòria. Abans d'inaugurar aquest carrer, abans d'obrir aquest carrer al trànsit, anar i tornar de l'escola s'havia de fer pel mateix carrer. Ara es pot venir per un carrer i sortir per l'altre. I si s'ha de tornar i venir per aquest, al ser més ample, al ser de nova construcció, també facilita l'accés. Dins del programa electoral hi havia bé la reforma o fer més transitable les entrades al poble de Borrassà. Aquest també és el cas del carrer Sant Antoni i, de fet, la intenció era fer-lo més passejable per tothom, fer més avinguda perquè hi hagi més rotació entre cotxes i gent passejant. Efectivament, ho dius perfectament. Un compromís electoral nostre era arranjar les quatre entrades principals de Borrassà. De fet, ho hem aconseguit en tres ja i mirarem d'aquí al maig arreglar la que ens falta. Però el carrer Sant Antoni, pel fet de que havia estat una carretera de la Diputació, havia estat el carrer que travessava Borrassà, unia la Nacional 2 amb la A26 actual, passant per Ordis Borrassà, era una de les poques vies que quedava sense ser, era una carretera que travessava el municipi. Aquí vam decidir fer-hi una gran intervenció i hem fet una gran intervenció en el sentit de que hem, per exemple, renovat tots els serveis soterranis que passen per sota el carrer i hem fet en la superfície un tractament més peatonal, com bé deies tu, més peatonal, i hem intentat separar físicament mitjançant plantes el que és el trànsit rodat del que és el trànsit peatonal que va en el camp de futbol. És una zona de gran trànsit perquè va al camp de futbol i actualment em sembla que tenim 7 equips de futbol aquest any, se n'hi han afegit 2 més, per tant contínuament hi passa gent, famílies, els propis nens. Hem disgregat l'un de l'altre, entre un tipus de trànsit i l'altre, i li han donat un tracte més agradable, un tracte més adequat a l'entorn, a cases de pedra. Doncs li han donat un tractament marronós, uns tons ocres, uns tons més naturals, lluny del quitrà que hi havia hagut tota la vida. No? Són gairebé 9:45 de la nit, estem en directe, ja ho saben, a l'hora de l'alcalde de Canal Nord, parlant de Borrassà. Si volen fer alguna pregunta, alguna consulta o algun suggeriment a l'alcalde, poden fer, ja ho saben, en directe al 902-51-03-01. Acabem, si de cas, amb les carreteres, els carrers, sí. I continuem amb més obres. Això sí, el cementiri per Tots Sants, tothom sap, doncs, que és el dia on hi ha més gent que va al cementiri i, evidentment, doncs, a recordar els seus difunts, a deixar-los algun record, etc. Borrassà va inaugurar la reforma, doncs, del cementiri poc abans de Tots Sants i, per tant, doncs, la gent es va poder passejar, va poder veure, doncs, tot aquest canvi.
Aquestes obres servien doncs, per reformar tot allò que el pas del temps havia deixat degradat, sobretot? I tant, i tant, i tant, quan servia. El cementiri de Borrassà feia molts anys que estava construït. S'hi havien fet petites intervencions per solucionar el problema, per anar solucionant els problemes puntuals. No s'hi havia fet una intervenció a gran escala des de feia molt de temps i ens trobàvem problemes de pròpia estancaïtat del sostre. Nosaltres, temps enrere, havíem provat de fer-hi alguna solució més lleugera, però no ens en sortíem, no estava tan malmès que no ens en sortíem. Vam decidir ficar-ho en una obra de Pla Unitari i Serveis per enguany de l'apartat de la Diputació i se'ns va concedir i efectivament aquest any hem fet una obra, una gran obra, han gastat 70.000 euros en el cementiri. 70.000 euros que es notaran i que serviran perquè durant tota una sèrie de temps no s'hi havia de fer res. Hem segellat els sostres en tela asfàltica amb un tractament a base de formigons que pesin poc i al cim hi hem ficat una capa de tela asfàltica de tal manera que són absolutament estancs. També hi havia una capella que a temps enrere havia servit per la vella de difunts, posteriorment havia servit per fer-hi autòpsies, el sostre del qual era una volta catalana que estava en perillós estat de conservació. L'hem solidificat també i hem recuperat el rajol primitiu i tradicional de tal manera que tenim la intenció aquí en aquest espai, que ja no servirà mai més de sala d'autòpsies i que no està consagrada, tenim la intenció de fer-hi una exposició permanent de les diverses obres i diversos moments que ha viscut el cementiri. I també l'altra gran intervenció que s'ha fet és la pavimentació de tots els passadissos que envolten els nínxols. Abans trepitjava la grava, era dificultós, i anava gent gran normalment en el cementiri. Ara amb aquests arranjaments s'hi pot passejar en pau, s'hi pot estar. Fins i tot hi ficarem algun banc perquè la gent s'hi pugui estar en tranquil·litat i tenim temps. Passem del cementiri a l'aigua. Fa un temps es va passar des de l'Ajuntament un banc, doncs deia que l'aigua no era apta pel consum humà, però fa poques setmanes ja es va donar el seu vistiplau i sí, ja era recomanable de beure'n. En un principi, doncs aquest banc deia que l'aigua tenia massa concentració de nitrats. Què passava aquí? Hi ha algun problema amb l'aigua realment a Borrassà? Sí, efectivament. Tradicionalment sempre hi ha hagut problemes amb l'aigua a Borrassà. Fa 7 o 8 anys, que al principi que nosaltres estàvem en el govern portant dues legislatures, deu fer 7 anys, es va construir un pou nou per solucionar l'alta concentració de nitrats que hi havia en els pous que es feien servir en aquell moment. El pou nou es va construir i l'aigua que s'entreia tenia una concentració de nitrats acceptable, em sembla que estava per sota del 20%, del 20 mil·ligrams litre, que lluny dels 50 mil·ligrams litre, que és el valor paramètric a partir del qual l'aigua es considera que no és apta pel consum humà. Doncs bé, paulatinament, al llarg d'aquests 7 anys que porta de construcció el pou, s'ha anat incrementant anàlisi rere anàlisi el nivell de nitrats en l'aigua. Fins que fa 3 mesos, com bé dius tu, vam assolir, vam tocar, vam traspassar aquests 50 mil·ligrams per litre de nitrats, que és el valor a partir del qual l'OMS considera que l'aigua no és apta pel consum humà. A partir d'aquest moment vam fer efectivament el ban, informant a la població dels perills que representava el consum d'aquesta aigua, especialment per uns grups de risc, entre els quals hi havia les dones embarassades i després els susceptibles de tenir unes malalties més rares i menys freqüents. I vam continuar periòdicament els anàlisis d'aquesta aigua. Vam fer dos anàlisis més, que es sobrepassava el nivell de nitrats. Vam canviar la bomba de profunditat, vam pujar la bomba de nivell, la bomba de l'aigua del pou, i l'anàlisi posterior, l'última anàlisi que s'ha fet, que ens el fa el DipSalut, ha resultat que l'aigua tenia un valor de nitrats per sota dels 50 mil·ligrams litre, amb la qual cosa es ha tornat declarada apta pel consum. Que és una situació que, si bé ens tranquil·litza momentàniament, no ens deixa tranquils pel futur. I l'Ajuntament de Borrassà ha estat treballant per trobar una situació definitiva al problema de l'aigua de Borrassà.
com et pots imaginar, ens hem posat en contacte amb l'Agència Catalana de l'Aigua per esbrinar a veure quina solució s'hi troba des de l'organisme gestor de l'aigua i des de l'organisme que té competència sobre l'aigua a Catalunya, i se'ns diu que de les estudis geològics se'n desprèn que fem el pou on el fem, quan anem traient aigua, serà a mesura que anem traient aigua, serà incrementant sempre el nivell de nitrats. I que la solució definitiva hauria de passar per connectar-nos a una xarxa d'aigua lliure de nitrats. Que a l'Alt Empordà la xarxa d'aigua lliure de nitrats és la que prové de les aigües del pantà, que són aigües de pluja, que no s'han filtrat per la terra. I en aquestes estem en contactes amb Fisersa perquè redacti un projecte de com portar l'aigua del pantà a Borrassà. Llavors faríem una dissolució, barrejaríem les dues aigües per arribar a uns nivells òptims de nitrats, i seria la solució que definitivament arreglaria el problema del nitrat a Borrassà. Estem a mitjans de desembre, falta realment una setmana per Nadal, i des de Borrassà ja s'ha encès tota aquesta il·luminació nadalenca, que per cert aquest any estrena. Aquesta estrena es fa per estalviar-se una mica la factura de la llum? Efectivament, d'una banda es fa per estalviar la factura de la llum. Indubtablement estem en una època molt difícil per les finances municipals, però principalment es fa perquè tenim la convicció de que l'energia elèctrica és un bé escàs, un recurs que costa de generar i que l'hem d'estalviar en la mesura que sigui possible. En aquest sentit, doncs, hem substituït els llums que teníem fins ara, la il·luminació, que tampoc és molta a Borrassà, però l'hem substituït per il·luminació tipus LED, que té un consum molt inferior d'un 20% aproximadament del que tenien les lluminàries de resistència originals. Sí. Bé, i tenint en compte doncs, que ja s'han anunciat pujades de la llum pels de casa, ja ho saben, del 10% a la factura. Per tant, tot compta. Exactament. Parlem de pressupostos, si li sembla. Ja dèiem, no estem a mitjans de desembre, molts ajuntaments ja tenen els pressupostos a punt pel 2011. Què es preveu a Borrassà per aquest any que ve? Bé, es preveu uns pressupostos adaptats a les circumstàncies. Com no podia ser d'altra manera, Borrassà, hem optat aquest equip de govern, l'anterior equip de govern i tots els equips de govern que hi ha hagut fins ara per el nivell d'endeutament zero, és a dir, per presentar pressupostos equilibrats, amb els recursos que som capaços de generar, prestar els serveis que hem de prestar com a municipi i els serveis que volem prestar en els nostres ciutadans, que volem que siguin de primera i que volem que se sentin orgullosos i que se sentin bé de viure a Borrassà i que s'hi pugui viure en pau, les inversions que creiem indispensables pel bon funcionament del municipi, pel benestar de la ciutadania, però sempre dins de les possibilitats del municipi. El pressupost de l'any que ve, per exemple, i atenent a les circumstàncies que ens trobem, preveu el no increment ni dels impostos ni de les taxes, i si hi haguessin contribucions especials tampoc les apujaríem, que no n'hi hauran perquè no hi haurà cap obra que amb contribucions especials. Això ens representa un gran esforç perquè és el segon any consecutiu que portem congelant les taxes i els impostos i els preus públics també però creiem que ens hem d'adaptar a les circumstàncies i que hem d'estar amatents amb el malestar que passa a la població i amb els pocs increments de renda que tenen, no? Paral·lelament a això, hem d'adequar el valor dels serveis en aquests ingressos que tenim, no? Perquè el finançament municipal és un tema que dona molt per parlar, perquè és un tema que, al meu entendre, no està solucionat. Doncs amb aquests condicionants hem preparat una sèrie d'inversions que sobretot passen per l'adequació de la xarxa d'aigua potable en les prescripcions tècniques actuals. Són xarxes de fibrociment. El fibrociment és un material molt fràgil, és un material que es trenca, que es fissura i que genera pèrdues d'aigua. Llavors hem pressupostat, tenim previst substituir totes les... Ara hem fet una primera fase
que hem canviat doncs, 500 metres lineals de tub de fibrociment per tub de polietilè, que s'adequa a les normes actuals, i tenim previst fer la resta del municipi durant l'any que ve, durant aquest any 2011, que és l'única inversió que tenim prevista. Que això ascendirà a uns 70-80 mil euros i ho pensem finançar amb els recursos propis i a través de les subvencions que poden treure de la Diputació. Això està una mica lligat amb el tema que parlàvem abans de la connexió a la xarxa d'aigua del pantà. Si connectéssim a la xarxa d'aigua del pantà, la forma més fàcil de fer-ho seria a través de Vilamorell, que nosaltres hi tenim, és un nucli agregat a Borrassà, Vilamorell. Nosaltres hi tenim xarxa d'aigua ja allà, i la tenim, la de Figueres, la xarxa de Fisersa i la xarxa nostra, està escassament a un quilòmetre. Llavors, amb un quilòmetre d'obra podríem fer entrar l'aigua per aquests tubs. Però el problema que hi ha és que necessitem pressió per bombar l'aigua fins al dipòsit a través de la nostra xarxa. Pressió que els tubs de fibrociment que tenim fins ara no aguantarien. Tot això ve de l'arrel dels pressupostos. Sí, continuem mantenint els mateixos serveis que estàvem donant fins ara. En la mesura que puguem els incrementem, per exemple, hem fet uns cursos de gimnàs per a la gent gran, gratuïts. Una línia de beques escolars perquè els pares que ho passen malament, perquè els fills de pares que ho passen malament, el diner, el poder sufragar els llibres, el poder sufragar les excursions, el poder sufragar els ordinadors, no siguin un problema pel seu desenvolupament com a persones i com a estudiants. I fonamentalment això. Ja ho acaba d'introduir ara fa un moment, però fa uns mesos també en una entrevista a Canal Nord també ho va criticar el sistema de finançament dels ajuntaments. Diu que hauria de canviar aquest tipus de sistema de finançament. De quina manera? Com elabores un pressupost hi ha dues coses. Hi ha els ingressos i hi ha les despeses. Per la banda de les despeses dels ajuntaments ens veiem sobrecarregats en les nostres competències. Les administracions de rang superior sovint legislen i traspassen competències als ajuntaments. Ajuntaments que han de prestar els serveis, que han de gestionar aquestes competències que li són cedides, amb els mateixos recursos que tenia quan no tenia la competència. És clar que hi ha un dèficit. Aquesta nova competència, aquesta nova activitat que s'ha de fer, l'haurem de sufragar als ajuntaments. Per tant, a mesura que això va succeint, aquest fet incremental, aquest increment de competències, genera manca de recursos, perquè els recursos que tenien estaven pensats, estaven optimitzats per un determinat nivell de serveis. Calculem que els serveis que presta l'Ajuntament, ja sense competència, però perquè ens trobem amb el problema i hem d'actuar en serveis socials, el problema és que ens trobem en sanitat, el consultori, el problema és que tenim en educació, reclam l'escola, però l'Ajuntament de Borrassà és prioritari a l'escola, un bon nivell educatiu, és absolutament necessari que els ciutadans de Borrassà tinguin el millor ambient per rebre educació, que això els formarà com a persones i els farà més cultivats, més lliures. Podem dir, per tant, tots els problemes que surten a l'escola, l'Ajuntament de Borrassà els sufraga, siguin de la seva competència o no, perquè hi ha coses que són innegociables. Això ho tinc calculat jo aproximadament en un 30% de coses de diners que es gasta més l'Ajuntament que els que llegia unes paraules semblants de l'alcaldessa de Roses temps enrere. De serveis que presta de més dels que té l'obligació estricta de prestar. Que els prestarem i els continuem prestant i només faltaria que no els prestessin. Per tant, en aquest sentit hi ha un dèficit. Aquest dèficit s'hauria d'arreglar negociant en la participació en els tributs de l'Estat que tenim o el fons de cooperació local amb la Generalitat. Perquè la Generalitat, fonamentalment l'Ajuntament es finança dels tributs propis, els tributs que li són propis, els recaptem, aquest l'IBI, l'impost sobre construcció d'instal·lacions i obres, ja veus que l'impost sobre construcció d'instal·lacions i obres no ens en podem refiar, perquè és un impost que fluctua moltíssim i fluctua en el mateix sentit que la crisi, en sentit contrari. Quan hi ha molta crisi, baixa l'impost sobre construccions i instal·lacions i obres, que seria quan hauríem de fer més polítiques per activar l'economia, ens sembla, no? Pues baixa aquest, les plusvalos, l'increment de la naturalesa urbana, baixen les transaccions de béns immobles quan hi ha la crisi. Per tant, ens trobem minvat l'impost sobre el vehicle de tracció mecànica, aquest sí que és constant, igual que l'IBI. No? Però en aquests tributs que ens són propis, també hi tenim poca incidència. Per exemple, per Borrassà passa l'autopista. L'autopista és un bé immoble susceptible de ser gravat amb un tribut
sobre béns immobles. Doncs resulta que l'Estat li ha donat una exempció del 95% de la quota de l'impost sobre béns immobles. Per tant, l'autopista, que és un bé de característiques especials, un bé immoble de característiques especials, un bice, que li diem, doncs tributa a l'Ajuntament de Borrassà 4.200 euros, et diria jo, que és el pressupost que estem parlant, ho vaig veure l'altre dia, 4.200 euros. Això és el 5% del que ens hauria d'ingressar si l'Estat no li hagués donat una exempció, que jo també en donaria d'exempcions a casa dels altres. És molt senzill. L'Estat li dona una exempció a un tribut que ell no recapta. Hem reclamat en el jutjat, en els tribunals, que l'Estat es faci càrrec d'aquest 95% que ha donat de, que li ha donat de marge. Per exemple, nosaltres no podem separar els béns immobles d'aquells que estan habitats regularment, d'aquells que no estan habitats, i aplicar-los a diferent tipus impositiu. Per tant, els tributs que en són propis, demanaríem també més capacitat, més incidència en els tipus i en la legislació del propi tribut. I el que et deia abans, que s'adecuïn les transferències de diners, la participació en els fons de l'Estat i els fons de cooperació local de la Generalitat als serveis que estem prestant. Aquest 30% de més. Mira, per Borrassà presentarem un pressupost d'aproximadament 500.000 euros. Els tributs propis de l'Ajuntament són 160.000 euros. 180.000 provenen d'aquestes coses que et deia, la participació en el fons de l'Estat i el fons de cooperació local. I això, part dels tributs que són nostres, que són propis, els hauríem de poder destinar a fer inversió. I els hem de destinar a prestar serveis. Comprens? Perquè són de serveis que hem assumit o serveis que ens han transferit que nosaltres en un principi no teníem. Per tant, ja en sento parlar fa un temps del finançament municipal i suposo que serà un tema que durant aquesta legislatura de la Generalitat s'haurà de tractar. Al mateix temps que, esclar, no es pot partir del paràmetre habitants només. S'haurien de conjuntar habitants, necessitats, quilòmetres quadrats de municipi. Hi ha un fix que tinguis el nombre d'habitants que tens com a ajuntament. Per tant, el sistema de finançament no s'hauria de basar exclusivament en el nombre d'habitants, sinó que s'hauria de destriar, això que et dic, una part fixa, una part per habitants i una part per terme municipal. I més encara per als pobles de costa o als pobles, doncs, que a l'estiu assumeixen molta més població de la que realment estan inscrites. No és el nostre cas, però jo a vegades m'ho plantejo com hem de fer si som 600 persones i a l'estiu som 20.000. Aquest diferencial, aquest. No sé. Sí, alguns tributs dels que es cobren són sobre els béns immobles, per exemple. Doncs aquests sí que et contribueixen a... No, però és una cosa complicada, és complicat. Això, el finançament dels pobles de costa és molt complicat. La primavera hi ha eleccions municipals. Ho pregunto a tots els alcaldes. Es tornarà a presentar? Hem d'acabar de parlar amb l'equip de l'Ajuntament i hem d'acabar de parlar amb el partit. Però en principi diria que sí. En principi diria que sí. Tinc la gran sort de tenir un gran equip a Borrassà. Som un gran equip de persones que gestionem l'Ajuntament. Per tant, si l'equip decideix que jo he de ser qui ha de ser l'alcalde, serà l'alcalde, i si ha de ser alguna altra persona, serà una altra persona. Moltes gràcies, Ferran Roquer, doncs, per exposar-nos tots aquests temes de Borrassà i d'altres de més generals. Gràcies per venir i que passi molt bona nit. Hem de fer mitja part, però després hi continuarem a l'hora de l'alcalde i ho farem amb Vila Bertran, el seu alcalde Martí Armadà. Ens veiem d'aquí 2 o 3 minuts. Fins ara.
primers campionats del món de snowboard als Pirineus. 6 disciplines de competició, espectacle, village exclusiu i emocions garantides. T'hi esperem. Informa't a la Molina2011.cat. Vingui a descobrir un hotel actual, modern i singular, on trobarà el confort desitjat, equipat amb les més modernes instal·lacions i amb un equip humà que faran que la seva estada sigui el més agradable possible. L'Hotel Rambla és un hotel de nova construcció amb una situació privilegiada. És l'únic al cor de la ciutat. Hotel Rambla. Ens trobarà a la Rambla de Figueres, número 33. I ara per aquestes festes, pel fet de reservar una habitació per familiars o amics, obtindràs un regal a recepció. Només has de dir que has vist la promoció a Canal Nord TV. Sidona, la revista de la dona de les comarques gironines. De qualitat, seriosa, interessant. Revista Sidona, 15.000 exemplars mensuals. Distribuïda cada mes amb el diari El Punt i també a cafeteries, consultes mèdiques, centres de bellesa i sales d'espera. Revista Sidona, la millor aposta publicitària. Informa't, gidona@gidona.com. Ens agrada que t'agradi. Nou supermercat Balbi a Besalú. Ens trobareu a la carretera d'Olot davant la Batzinera. Obert els diumenges i festius al matí. A Balbi trobareu una gran varietat de productes Spar, una marca internacional de prestigi present a 34 països de tot el món. Spar són productes de qualitat al millor preu. És part de Girona. Són 3:15 de 10 de la nit. Estem en directe a Canal Nord amb l'hora de l'alcalde. I passarem de Borrassà a Vilabertran amb el seu alcalde, Martí Armadà. Hola, bona nit. Bona nit. Un dels projectes més ambiciosos, més importants de Vilabertran per a aquest any era tota la reforma dels voltants de la Canònica. Han començat aquestes obres? Sí, aquestes obres ja han començat. Però vull fer un matís de que obres importants al nostre poble hi ha aquesta i d'altres, que en tot cas més endavant en parlarem. En concret aquesta, doncs ara han començat. Bé, això és l'ordenació, diguem, de la canònica del sector ponent. El sector ponent on és? És en el paratge de la Font. Diguem, els ciutadans del nostre poble ja ho coneixen, el paratge de la Font, pels que no són del nostre poble, doncs és la façana de davant de l'església. Bé, a tot aquell paratge, doncs l'última actuació, que intervenció que es va fer de consolidació del rentador i d'un accés, diguem, peatonal, agradable per les persones, va ser l'any 1984, que per cert jo també hi vaig intervenir, que en aquell moment també era regidor i vaig participar-hi. Bé, doncs des del 84 fins ara no hi havia hagut cap més intervenció, per diferents raons. Una, perquè la resta de l'espai, tot aquell paratge de 14.000 metres, doncs era de propietat privada. Llavors, ara, quan vàrem assolir l'alcaldia, doncs, entre altres objectius, doncs també i entrava doncs, a assolir la propietat de tot aquell paratge. Bé, ara podem dir que el 90% del territori aquell és propietat ja pública. Al ser propietat pública, doncs, ens toca, diguem, veure tot l'entorn aquell en global i fer una ordenació. Bé, doncs, en aquesta ordenació global que va des de la façana principal de l'església fins al rentador, passant per tots aquells horts, doncs, ja ho han fet. La intervenció global, doncs, econòmicament, puja molts diners i és molt important. Bé, llavors això ho hem dividit en diferents àmbits i diferents fases. I en aquest moment el que hem pogut fer i podem fer són dues fases. Aquestes dues fases consisteixen en dues actuacions en dos àmbits. Un és l'àmbit de l'accés des de la plaça de l'església fins al rentador, restaurar tota la teulada malmesa i tot el paviment de l'entorn. Això és una actuació, diguem, d'actualització de del que havíem fet ja al 84.
I l'altra actuació que farem i estem executant ara i que s'acabarà abans de l'estiu és el que conforma avui la zona d'aparcament. La zona d'aparcament avui és de terra, quan plou allà es fan basses, doncs tot aquell paviment doncs, irà amb llambordes, també acompanyat de la vegetació adient, i també a la façana principal de l'església, a l'entorn immediat, doncs, hi haurà també tot de lloses per donar un aspecte més d'ordenat i netedat. Si vol, explicaré una mica la globalitat de l'ordenació. Doncs, l'ordenació doncs, engloba, diguem, respectant tot l'espai de natura i de paisatge, perquè allà és una zona d'aigua molls, hi ha recs, doncs es contempla doncs, conservar tots els recs i llavors hi ha una fregeda allà centenària, doncs que allà hi farem caminets d'accés, d'anada i tornada, perquè la gent pugui fer tot el vol en el passatge, en el paratge, passejar-se i fins i tot, doncs, si s'hi vol quedar, doncs, hi haurà el mobiliari adequat. Al costat d'aquesta fregeda, doncs, també aprofitarem ja en aquesta fase també per fer-hi un parc de salut. Un parc de salut que aquest és el parc de salut estàndard que ve finançat per DipSalut de la Diputació, doncs l'instal·larem allà. Diguem com ja un reclam més per la població. Llavors, dit això, el paratge aquest de la Font doncs, té la seva importància no solament per la gent del poble, perquè en farà un ús social, sinó que fins i tot els visitants, un cop feta la visita de la canònica, doncs hi haurà un espai de paisatge i natura en què passejar-s'hi. I serà, diguem, un mirall de lo que és el poble, d'ordenació i de benestar dintre del respecte del paisatge i la natura. En aquest projecte tan realment tan ambiciós, doncs també s'hi té previst un edifici de serveis? Sí, bé, llavors més endavant, també en un cantó de la plaça, doncs es preveu un edifici de serveis. I aquest edifici de serveis en què consisteix? Pues, en uns lavabos de servei públic per tots els visitants i per la població del poble que gaudeixi d'aquell espai, un punt d'acollida pels visitants i un mínim d'agrobotiga i de servei de cafeteria, si res més no, durant el període estival. Llavors això completaria doncs, el foment per la població local d'anar en aquell espai a l'estiu i a més un servei permanent dels serveis bàsics a tots els visitants de la canònica. Fa uns mesos ja va anunciar doncs, que Vilabertran voldria ser... es volia fer una aposta per l'allotjament turístic i sobretot doncs, relacionat amb el camí de Sant Jaume doncs, que passa per Vilabertran. I inclús anunciava un hostal en el conjunt monumental de Santa Maria. Com avança aquesta idea? Bé, això ve de que les diferents reunions que fem amb el Museu d'Història i el Patronat, etc., doncs en allà dels anys 80 doncs, existia un pla director de, diguem, de rehabilitació global de tota la canònica. Bé, però esclar, estava redactat als anys 80. I el que jo vaig proposar en el seu moment era que el pla director aquest doncs, s'actualitzés i es revisés d'acord amb els paràmetres d'ara i de les necessitats presents. Bé, i dintre de la, diguem, de l'actualització d'aquest pla director doncs, vaig poder convèncer de la necessitat i conveniència de fer una hostatgeria, ja aprofitant de que la canònica Santa Vilabertran és un lloc de passejar tots els peregrins que fan el camí de Sant Jaume. Bé, això, doncs, la gent va ser receptiva i això s'ha inclòs. Bé, a partir d'aquí, què toca fer? Toca doncs, la redacció dels projectes tècnics corresponents i, per executar l'obra, el finançament corresponent. Bé, aquest últim apartat, doncs, en el temps que corren, doncs, És complicat i ens haurem d'esperar una miqueta. Pel que fa al camí de Sant Jaume, doncs, que ara introduíem per Vilabertran, suposo que deu ser una gran aposta doncs, per promocionar aquest turisme que passi per Vilabertran. Sí, mira, nosaltres hem parlat amb el camí de Sant Jaume, doncs, també l'any 2008 doncs, vàrem fer dissenyar un pla de dinamització econòmica i turística del poble.
tot aprofitant doncs, la canònica, perquè la icona del nostre poble, turísticament parlant, doncs, és la canònica. Però a partir d'aquí, nosaltres també tenim altres valors que hem de vendre i divulgar, i tots tenen el seu interès. I vàrem dissenyar un pla doncs, en aquest sentit. I de què parlàvem en aquell pla? Doncs un pla d'acció amb un període a 10 anys, però en diferents etapes. I aquestes diferents etapes doncs, ja hem començat actualment ja a executar-les. La primera, això parlant sempre des de l'òptica municipal. Des de l'òptica municipal, el que depèn de nosaltres. No? Doncs la primera fase, que ja l'estem executant, dèiem, ens convé un accés nou que vagi directament a la canònica des de la xarxa viària bàsica. També dèiem en aquesta primera fase que necessitem un punt d'acollida d'informació i turisme, i com que no tenim cap emplaçament, doncs situar-la a la Torre d'en Reig. I també què necessitàvem en aquesta primera fase? Doncs un pla de senyalització orientativa i un altre de senyalització turística per indicar els llocs d'interès dintre de l'àrea urbana. Bé, doncs, avui podem dir que aquesta primera fase doncs, ja s'està executant també. Per això, al principi, com m'ha preguntat quina obra està fent, doncs, més enllà de l'ordenació del sector de davant de l'església, doncs, en aquest moment doncs, estem fent doncs, l'accés nou. Aquest accés nou va des de la carretera de Llançà directe a la canònica i a la zona d'aparcaments. Aquest accés és molt important no solament per la població de Vilabertran, perquè això significarà una millora de mobilitat tant d'arribada com de sortida del poble, sinó que canalitzarà a tots els visitants ja directe allà on volen anar, a la icona de reclam del nostre poble, que és la canònica. Per tant, això ja s'està fent. Per altra banda, en paral·lel, doncs hem posat en marxa, a la Torre d'en Reig, ja un punt d'acollida d'informació. Ja avui, doncs, qualsevol persona es pot apropar a la Torre d'en Reig doncs, i poder informar-se o recollir informació. I per altra banda, doncs, ara els propers mesos, s'instal·larà doncs, tota la senyalització turística i orientativa. En complement a tot això, en aquest pla, doncs, també hem incorporat una actualització de la web. És a dir, la web que tenim fins avui, diguem, és una web encarada a la població local divulgativa i informativa, però de coses municipals. Doncs ara la web, més enllà d'això, serà divulgativa i orientada a tot el món. És a dir, qualsevol persona que vulgui saber coses del nostre poble, doncs a la web trobarà tota la informació, els llocs d'interès, tots els serveis i el per què és interessant venir a Vilabertran. Bé, doncs tot això, doncs aquesta primera fase del pla de dinamització turística i econòmica del poble doncs ja està engegada i està marxant en aquest moment. Des de casa, ja ho saben, poden trucar per preguntar per Vilabertran, 972-51-03-0, des d'ara, que són passa uns minuts a les 10 de la nit, fins al final del programa. I passem doncs de la canònica del camí de Sant Jaume al centre cívic. La primavera passada es va inaugurar el nou centre cívic. Després d'uns mesos de funcionament, ha tingut acceptació per part del poble? Com ha estat funcionant? Bé, excel·lent. O sigui, potser és el qualificatiu que ho resumeix tot. Aquesta obra és una obra emblemàtica en aquest moment en el poble, perquè és un equipament molt potent. Es va pensar i es va dissenyar tot perquè marqués un abans i un després en la vida social del poble. I efectivament doncs, ha sigut clarament un avenç social. És a dir, l'equipament aquest doncs, està donant en aquest moment el servei de casal de la gent gran, de cafè del poble en clara vocació de servei públic, espais per totes les entitats que vulguin fer activitats i qualsevol iniciativa particular que sigui necessari utilitzar l'equipament doncs s'està fent. I en aquest moment doncs, podem dir que hem hagut de fer un calendari per no solapar activitats que està funcionant diguem, en termes mercantils a ple rendiment. Per tant, el que teníem previst de que allò fos la icona, l'equipament principal que fomentés la cohesió del poble i un punt de trobada
i a més per afavorir la programació d'activitats i el foment de dinamització cultural, doncs en aquest moment, al cap de 6 mesos, ja podem afirmar però rotundament de que aquest objectiu l'hem assolit, i l'hem assolit entre tots, perquè si la població no tingués interès, això, les parets sense les persones no serveixen de gaire res. Per tant, és la confluència de les dues sinergies, doncs, perfecta, molt i molt bé. Passem a pressupostos. Pressupostos de l'any que ve, 2011. Bé, amb tantes obres que ens ha explicat, en queden algunes per l'any que ve? Quins són aquests pressupostos que es preveuen? Un poble com Vilabertran, els pressupostos pràcticament doncs, és de despesa corrent. És a dir, els nostres recursos són només per al funcionament dels serveis bàsics i despesa corrent. Quan un poble de la nostra tipologia vol fer un equipament de nova planta, passa inexcusablement per aconseguir els diners amb un percentatge molt proper al 100% per poder-ho executar. Bé, en aquest moment, sortosament, el nostre poble doncs, estem ben encaminats en aquest sentit i en aquest moment estem fent l'ordenació del paratge de la Font, l'accés nou al poble i un nou edifici de serveis municipals. Aquests serveis municipals que s'ha començat les obres és una escola bressol. És a dir, nosaltres no tenim escola bressol. Doncs ara estem fent un equipament d'escola bressol. Però a més, també en el mateix edifici de serveis públics hi farem el consultori nou. El consultori nou per què? Perquè el que disposem està en els baixos de la Torre d'en Reig i és dels anys 70. Bé, en el mateix lloc, vull dir, ha fet la funció i l'està fent correctament i molt bé avui, fins avui, però lamentablement doncs, està ja amortitzat i ja no reuneix alguns dels requisits que avui en dia en l'àmbit sanitari per atendre els pacients doncs, requereix aquell espai. Per tant, doncs, en aquest edifici hi ubicarem l'escola bressol i el consultori nou. Tots dos els serveis estaran en planta baixa i llavors la planta superior, el primer pis, doncs, de moment no s'hi farà res i serà un espai diàfan en espera de futur de tenir més finançament i poder continuar i donar un ús de servei a la població. Per tant, amb això vull dir de que amb aquestes 3 obres ja tenim l'any 2011, diguem, ja enfeinats fins a dalt de tot, però gràcies a Déu tenim tot ben finançat, correctament finançat i podem executar-ho tot. I la pregunta que era del pressupost, doncs el pressupost ordinari, doncs com sempre, doncs és per despesa corrent i no gaire res més. I pel que fa a la butxaca dels vilatans de Vilabertran, com ho notaran l'any que ve amb els impostos i taxes? Com sempre, la mateixa línia, la inflació. O sigui, la globalitat o mitjana és la inflació, que és la injustícia tributària, doncs és el mínim del mínim. Les eleccions s'acosten, doncs, el 29 de maig es preveuen, es tornarà a presentar com a alcalde? Sí, per una raó molt senzilla, perquè tinc energia, idees, empenta, força i vitalitat per continuar treballant pel poble, tal com he fet des del primer dia fins avui i ho faré fins a l'últim dia en què en sigui responsable. Martí Armadà, moltes gràcies doncs, per explicar-nos tot aquesta, sobretot d'obres, sobretot de projectes a Vilabertran. Gràcies per venir. Gràcies, bona nit. Bona nit. I nosaltres ho hem de deixar aquí, ja saben que tornarem, però aquest cop no el dijous que ve, sinó després de les festes de Nadal, el més probable el 13 de gener amb l'alcalde de Figueres. Ja ho saben, que des d'ara fins al mitjans de gener poden fer arribar els seus emails, les seves consultes, les seves preguntes a l'adreça cn@canalnord.tv. Moltes gràcies per seguir. Que passin molt bon Nadal, molt bon Cap d'Any i també que els aportin moltes coses dels Reis. Gràcies, bona nit.